D'acord, som-hi. Benvinguts a aquesta anàlisi, on ens endinsarem de ple en l'arquitectura financera de l'estat espanyol. Sona molt tècnic, oi? Però la realitat és que el sistema tributari autonòmic no només defineix com es recapten els nostres diners, sinó com es estructura el poder arreu del territori. En el fons, és el que acaba afectant els serveis públics que utilitzem cada dia. I per entendre-ho, hem d'anar a l'arrel de tot, la norma suprema. Fixeu-vos en aquest detall de l'article 133.2 de la Constitució. El que ens està dient aquí és que no parlem d'una simple descentralització administrativa on l'Estat reparteix els diners i prou. No, és un reconeixement explícit del poder de les autonomies per establir i exigir els seus propis tributs. És a dir, tenen autonomia financera real per poder funcionar. Llavors, per no perdre'ns en aquest ecosistema tan complex, seguirem aquest petit mapa. Primer veurem l'estat plural i financer. Després passarem a les comunitats de règim comú, els tributs propis autonòmics, els impostos cedits per l'Estat, la peculiaritat dels sistemes forals i tancarem analitzant l'equilibri de tot aquest sistema. Arrenquem amb el primer punt, l'estat plural i financer, els fonaments de l'autonomia. I és que cal recordar que estem davant d'un estat format per 17 comunitats i 2 ciutats autònomes. El que és realment captivador de tot plegat és que cadascuna té el seu propi sistema financer. Literalment, això dibuixa un mapa tributari ple de matisos. Però alerta, perquè de seguida topem amb el gran contrast del sistema. Una dicotomia claríssima. D'una banda tenim el règim comú, que és el que utilitzen la gran majoria de les autonomies, i de l'altra el règim foral, un sistema superespecífic que per drets històrics només utilitzen el País Basc i Navarra. Passem, doncs, al punt 2, comunitats de règim comú, el marc majoritari. Anem a explorar com la immensa majoria del país, des d'Andalusia fins a Galícia, passant per Catalunya, s'ho fa per finançar els seus hospitals, escoles i carreteres. Si hi pensem bé, aquestes regions s'aguanten sobre 3 grans potes. La LOFCA, que és la Llei Orgànica de Finançament de les Comunitats Autònomes, els dona 3 eines bàsiques. Primera, els tributs propis que ells mateixos creen. Segona, els tributs cedits, que són impostos de l'Estat però dels quals en reben els diners, ja sigui en part o totalment. I tercera, els recàrrecs, la capacitat de sumar un petit percentatge a un impost estatal ja existent. Aquest és el seu trípede econòmic. Ara bé, fins i tot dins d'aquest bloc majoritari tenim algunes excepcions increïbles que no podem passar per alt. Penseu en les Illes Canàries, per exemple. Per la seva realitat geogràfica i històrica, allà no paguen IVA, sinó que tenen impostos alternatius com l'IGIC. I si mireu Ceuta i Melilla, el cas és ben diferent. Com que no tenen parlaments amb poder legislatiu real, no poden inventar-se tributs propis. Depenen absolutament de les normatives de l'Estat i de les hisendes locals. Molt bé, punt número 3, els tributs propis autonòmics, el poder de gravar. Aquí és on entrem en l'expressió màxima de l'autonomia, el poder de dir crearé un impost des de zero. Però freneu un moment, perquè això no és barra lliure. La Constitució marca unes línies vermelles claríssimes per evitar el caos absolut. Imagina't el cacau si no hi fossin. Primera regla, no pots cobrar impostos per coses que passen fora de la teva regió. Segona, prohibit posar traves al lliure comerç entre comunitats. I la més important de totes, la prohibició de la doble imposició. Això vol dir que si l'Estat o un ajuntament ja cobra per una cosa, la comunitat autònoma no pot inventar-se un impost per a gravar exactament el mateix. I aquí ve la dada que segurament us sorprendrà més. A la pràctica, aquests famosos tributs propis gairebé no recapten diners. I no només això, sinó que l'estratègia canvia de manera radical depenent d'on siguis. És brutal. Mentre una comunitat com Madrid ha decidit no tenir ni un sol impost propi o actiu, Catalunya en té 11 en marxa. Són filosofies fiscals que literalment viuen en mons diferents. I si mirem quins són exactament aquests impostos, de seguida veiem un patró. La gran majoria són medioambientals. Parlem d'impostos sobre les aigües residuals, la contaminació de l'aire o les grans superfícies. L'objectiu real aquí no és fer calés. És el que en diuen una finalitat extrafiscal. En llenguatge planer, fan servir l'impost per penalitzar i canviar mals comportaments, com ara contaminar, no pas per omplir les arques públiques. Continuem. Secció 4. Impostos cedits per l'Estat. El motor principal. Deixem enrere els impostos propis, perquè aquí, atenció, és on hi ha el gruix dels diners. És la gasolina que fa funcionar els grans serveis públics com la sanitat o l'educació. Com funciona, doncs, aquesta cessió? Hi ha bàsicament 2 modalitats. D'una banda tenim la cessió parcial, on la comunitat es queda una part del pastís. El cas estrella és l'IRPF, la declaració de la renda, on l'autonomia es queda al 50%. I de l'altra, la cessió total, com passa amb l'impost sobre el patrimoni, on el 100% del que es recapta va directe a la butxaca de la comunitat. Però espereu, que encara hi ha una altra capa més interessant.
Les regions no només paren la mà per rebre els diners. En molts casos, l'Estat els cedeix el poder de canviar les regles del joc. Poden decidir tocar els tipus impositius o exigir deduccions. Ho veiem molt clarament amb aquesta meitat de l'IRPF que gestionen. O, per exemple, amb els impostos sobre el joc. Això els dona un marge de maniobra política enorme. I ara, el gran gir d'aquesta història. Secció 5. Els sistemes tributaris forals. L'excepció històrica. Si el que hem vist fins ara us semblava complex, prepareu-vos perquè això és un ecosistema completament diferent. Els règims del País Basc i Navarra. Aquí, les institucions regionals són les mestresses absolutes de les seves finances a través dels tributs concertats. Les diputacions forals actuen bàsicament com si fossin l'agència tributària. Ells ho regulen, ells ho gestionen i, sobretot, ells ho recapten pràcticament tot directament. Aquests tributs, per organitzar-se una mica, es divideixen en dos blocs. Tenen la normativa autònoma que els dona carta blanca gairebé total per decidir com funcionen els impostos directes com l'IRPF o l'impost de societats, però, per altra banda, tenen la normativa comuna. Què vol dir això? Doncs que en impostos com l'IVA, ells s'encarreguen de cobrar-lo, sí, però les regles les dicta l'Estat per mantenir l'harmonia dins Espanya i Europa. I clar, us estareu preguntant, si ho recapten tot ells, què passa amb l'Estat central? No li paguen res? Doncs sí que ho fan, a través del famós cupo al País Basc o l'aportació econòmica a Navarra. Penseu-hi com si fos la quota de la comunitat de veïns. Tu gestiones els diners de casa teva, però pagues una quota fixa a la comunitat per pagar la llum de l'escala o el manteniment de l'ascensor. Aquí seria per pagar coses com l'exèrcit, les ambaixades o les grans infraestructures que assumeix l'Estat central. Finalment, arribem a la darrera secció, la número 6, l'equilibri del sistema autonòmic, el balanç de l'Estat. Fem un pas enrere i mirem el puzzle sencer. Com funciona tot això quan ho sumem? Al final del dia, tota aquesta arquitectura és com un equilibri sobre la corda fluixa. Has d'intentar respectar la profunda independència financera i política que reclamen les autonomies, però, a la vegada, has de garantir que l'Estat no es trenqui, que l'economia funcioni com un sol bloc cohesionat i, tot això, sense saltar-se ni una coma dels límits constitucionals. No és gens fàcil. I això ens deixa amb una gran reflexió per tancar l'anàlisi. Hem vist que conviuen dos sistemes de finançament radicalment diferents dins d'un mateix país. La gran pregunta que sempre plana sobre la taula és: un sistema tan dual com aquest pot garantir realment la igualtat entre tots els territoris? O bé estem cimentant per sempre unes diferències institucionals i econòmiques que ja no es podran desfer? És una incògnita absolutament clau per al futur de l'Estat i que mereix que hi continuem donant voltes. Ens aturem aquí per avui. Fins a la pròxima!